Gràcies, senyor diputat. Certament jo penso que compartim tota la cambra que la llibertat de premsa, que la llibertat d'informació, que la llibertat d'expressió són llibertats que s'han de respectar amb totes les conseqüències i amb tota la seguretat. Jo dic que abans d'entrar a l'hemicicle, que he tingut l'oportunitat també de compartir una estona amb els companys de la premsa, doncs els hi deia, llibertat de premsa amb seguretat perquè pugueu fer el vostre treball. És evident, és evidentíssim. Per tant, nosaltres condemnem qualsevol atac que s'hagi pogut fer a qualsevol informador, qualsevol reporter que estigui fent el seu exercici periodístic. I això val per qualsevols, per qualsevol. Hem tingut un últim cas, recordo els casos d'en Jordi Borràs, etcètera. M'agradaria que sempre aquestes condemnes fossin per qualsevol atac a qualsevol periodista.